Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto un vídeo una mica diferent, d'acord? Un vídeo una mica més curtet sobre una cosa que a mi m'agrada molt dels viatges, que són les històries i les llegendes. En aquest cas, com heu pogut llegir en el títol, el tema del vídeo és per què algunes de les portes de Dublín estan pintades de colors, d'acord? A Dublín se la coneix pels seus pubs, pel riu Liffey, per moltes de les històries que hi han passat, algunes molt dures, pel Trinity College, que ha donat habitants tan il·lustres com Bram Stoker, Jonathan Swift, Oscar Wilde, però, de fet, una de les coses més curioses de Dublín és que probablement el monument més important que tenen és una agulla, d'acord? Una agulla ben llarga i ben alta, que és el Monument a la Llum. Però avui no us parlaré dels monuments de Dublín, tot i que us recomano molt que hi aneu, d'acord? Dublín és una ciutat meravellosa, una ciutat on passar-hi 3-4 dies molt bé, i també us recomanaré molt que si aneu a Dublín, feu un tour amb l'Àlvaro de Passeando por Irlanda, us deixaré el seu contacte aquí baix, perquè és una persona encantadora, és un dels guies més divertits i més motivats que he trobat jo mai, i us el recomano moltíssim. A més, fa tours també no només per la ciutat de Dublín, que en fa bastants, sinó pels voltants, i és molt interessant i molt divers. Dit això, entrem en matèria, però no sense abans comentar una miqueta sobre els irlandesos, d'acord? A Irlanda la gent és molt particular, molt curiosa, molt hospitalària. De fet, dos detalls que us defineixen una mica com són els irlandesos en experiències que he tingut jo quan hi he anat. La primera va ser quan jo m'estava a punt de fer una fotografia amb una cervesa, el típic selfie que t'estàs fent amb la persona amb la que vas de viatge, i em va començar a cridar un irlandès de l'altra banda del bar, en plan salvatge, i em va dir, no, si estàs a Dublín, et fas una foto amb una pinta de Guinness o no et fas la foto. Jo en plan, vale. Total, que vam agafar les seves pintes de Guinness, ens vam fer la fotografia i els hi vam tornar molt amablement i ells orgullosíssims com si haguessin salvat el món. L'altra anècdota va ser a Galway, a la ciutat que hi ha a l'altra banda del país, on jo estava aixoplugant-me d'un vendaval, una pluja que hi havia, en un pub. I estava intentant entendre en una televisió com funcionava el futbol irlandès, d'acord? És un futbol, perquè es fa una idea, en el que hi ha una porteria de futbol i a sobre una de rugby, d'acord? O sigui, és un esport totalment surrealista. Doncs un noi em va veure així molt perdut sense entendre res i em va començar a explicar totes les normes del futbol irlandès en uns posavasos divertidíssims que em vaig guardar durant anys. El que passa és que al final es van acabar mullant i els vaig haver de tirar. Però és així, la gent irlandesa, la qual és gent molt maca i també una mica troll, que per això també us volia fer la introducció pel que us explicaré ara, d'acord? Per les històries que ells donen com a explicació de per què les portes o algunes portes de Dublín són de color. Hi ha 3 versions que jo conegui de la història. Si algú en coneix alguna més, encantadíssim de que ho poseu als comentaris, perquè a mi m'encantaria saber-ne més. Són les que a mi m'han explicat i com me les han explicat. D'acord? Així que comencem. La primera història ens parla de la classificació per oficis. D'acord? A mi em van explicar que una de les versions diu que van decidir que perquè tothom sabés quin tipus de negoci hi havia a cada una de les cases, la gent posaria el color de la casa seva segons aquest ofici. Per exemple, potser un forner posaria a casa seva de color groc. Un altre, un ferrer, la porta de color vermell. I així, quan tu anaves a buscar algun servei, simplement havies d'identificar el color de la porta, d'acord? La segona història ja és una mica més interessant, una mica més Irish style, d'acord? La segona història ens parla al 1861 de la mort del príncep Albert, d'acord? En aquell moment la reina Victòria va dir que tot el Regne Unit havia d'estar de dol i una de les coses que ella va proposar va ser que totes les portes del Regne Unit es pintessin de negre. D'acord? Aquí us podeu imaginar què va passar a Irlanda, amb aquest pique que tenen sempre contra Anglaterra. Diuen que els irlandesos van dir sí, pintarem les portes, però no de color negre. Totes de colors per saltar-nos aquí la norma i pixar-nos a sobre dels anglesos. I per això les portes d'alguns llocs de Dublín són de colors. Aquesta m'encaixaria una miqueta més que la primera perquè és bastant irlandès aquest punt de dir te la foto. La tercera també és bastant irlandesa i potser és la que més gent coneix, segurament heu sentit la història o la llegenda.
ens parla d'un senyor que després d'una nit de borratxera d'aquestes importants va arribar a casa i es va trobar la seva dona al llit amb el seu veí, d'acord? I els va assassinar els dos en un atac de ràbia i de possessivitat. I al matí següent, quan es va llevar de la mona, perquè el tio sobre es va fotre a dormir allà tranquil·lament, es va quedar dormint, pum, i el dia següent, quan es va llevar, es va donar del seu error. I és que no havia anat a casa seva, havia anat a casa del veí. I qui es va trobar era la veïna i el veí fent coses de veïns, d'acord? Però no era la seva dona. Total, que avergonyit va haver d'entrar a casa seva i dir-li a la seva dona: mira què ha passat, he matat els veïns. Total, que van dir: home, això no pot tornar a passar i no canviarem el tema de que la gent se'n pugui anar de borratxera, perquè això és una cosa molt irlandesa. Què farem? Doncs pintarem les portes de colors, a més, intentant, evidentment, que la porta del costat sempre sigui d'un altre color, perquè clar, si hi ha dues portes de color groc seguides es poden confondre igual. No. Portes de colors, una groga, una vermella, una blava i així successivament, perquè si tu arribes molt borratxo a casa potser pots confondre una mica l'estil de l'edifici, però home, la porta pots mirar, no? A veure, aquesta és taronja, és la meva, no, la meva era groga, és aquella allà. I així una miqueta més fàcil, d'acord? Deixeu-me als comentaris quina creieu que és la de veritat, si és que creieu alguna de veritat, o quina és la que a vosaltres us agradaria que fos la veritat. A mi, evidentment, les dues que m'agraden més són les dues últimes. La primera la trobo una mica descafeinada, d'acord? I si us agrada també que fem vídeos més d'aquest tipus, d'històries o llegendes, una mica de recerca d'aquestes coses de països del món, que també ens encanta, ens podeu deixar molts likes perquè veiem que és un tipus de vídeo que us agrada, d'acord? Ens veiem a la següent, que passeu molt bona setmana. Adeu! But Amina Malgrave, ladies and gentlemen, thank you so much for your request.